La vida es gaudeix més sent semifinalista del play-off. Bon dia, bon dia. Marlon i Ribillos són dels primers a trepitjar la pista de Son Moix. El madrileny amb el seu fill. Abans que el seu pare es posi a les ordres d'Antonio Vadillo, el petit Luca afina la punteria i accepta un repte. A veure si le das aquí, Luca. Aquí. Al palo de atrás. Ha estat un dematí de firmar qualque camiseta abans d'anar a fer la primera part de la sessió al gimnàs. Moslem ha quedat a l'interior de les instal·lacions, mentre que Gordillo sí que ha tornat a la pista per fer-hi una part de l'entrenament amb els seus companys. Antonio Vadillo no ha tingut a les seves ordres ni Chaguinha ni Mancuso. A qui sí han vist aferrat al telèfon és el director general José Tirado. Toca pensar en el play-off, però també a dissenyar la pròxima temporada. Mentre uns fan feina als despatxos, d'altres volen continuar somrient damunt la pista. Thank you.